del llibre que nosaltres volíem trobar a les llibreries és d'aquelles coses fantàstiques que passen a la vida, que a vegades tens una idea i tens la sort de portar-la a terme. I gràcies a l'editorial Cossetània, a l'editor Jordi Ferrer, doncs des del primer moment va apostar per nosaltres, va veure clara la idea i el vam tirar endavant. Després, una mica el llibre, quan el comenceu a fullejar, veureu els capítols. El primer capítol, el punt d'inici, era una cosa que teníem molt clara. És Sevilla, 2004, un 29 de febrer, 2004, un dia especial perquè 29 de febrer, ja sabeu, és any de traspàs i els 29 doncs, només passen cada 4 anys. Doncs aquell dia hi havia una final de la Copa del Rei entre el Tau, el totpoderós Tau, l'equip que era el favorit, i la Penya. Era el primer moment que la Penya va arribar allà, el primer pas del projecte d'Ito. I què passa? Doncs que en un moment determinat del partit hi ha una jugada que és històrica. Potser, no ho sé, pel Rudi potser la troba normal, aquella jugada, però la majoria de vosaltres doncs la recordareu, que és un alley-oop entre Josep Maria Guzmán, el Gus, amic del Rudi, i el Rudi. Doncs és una jugada que ha passat a la història de l'ACB i a partir d'aquí doncs comença el llibre. Aquella jugada va ser com... va entrar aire fresc a l'afició de la Penya i molta gent de la que ara vindrà l'acte, doncs es va enganxar, gent jove, gent molt jove, es va enganxar al joventut. I és que el Rudi ha fet feliç a molta gent. Ha fet feliç a molts aficionats, molts dels que estem aquí, aficionats doncs que s'han enganxat al bàsquet gràcies a la seva figura. Després, la gent amb el Rudi veu que és una persona autèntica, que ell no a grans contractes per sempre quedar-se aquí al joventut. I bé, i sembla que ha fet bé les coses i això la gent ho nota. La gent doncs, té una estima cap al Rudi que no la té cap a altres jugadors i això ho notes. El Rudi és un jugador, llegia en el magazín de La Vanguardia ara fa un temps, doncs que ell deia que no busca la fama ni els diners ni fer grans estadístiques. El que vol el Rudi és ser útil a l'equip, això és veritat. El Rudi doncs, és una persona que ha trobat el seu lloc en el bàsquet i ha trobat el seu lloc dins el joventut i ho ha aconseguit. Després, aquest llibre és una mica per tots els aficionats en general i sobretot pels aficionats que han crescut amb el Rudi. Per aquesta gent que ell, el Rudi, com fa uns anys ho va ser Jordi Villacampa, doncs ara hi ha una generació que ha seguit el bàsquet gràcies al Rudi. I res, doncs ja veureu que hi ha capítols, són capítols de tota mena, parlem d'aquella Copa del 2004, després parlem de diferents visions d'aquella Copa 2004, com la va viure la família, després com van viure aquella Copa 2004 altres jugadors del primer equip, com Ricky Rubio o Pau Ribas, que el 2004 eren molt joves, i després parlem una mica de tot, de com és això de ser capitals als 23 anys, als 22 anys, després guanyar la Copa de Vitòria a 2008, que va ser potser un acte d'eufòria de tota l'afició i del Rudi en particular, i res, i parlem de moltes coses, des del cafè, aquell mític cafè amb la Ito, que no sé si després el Rudi ens el vol explicar una mica més de detall, aquell cafè, i després parlem ja també cap al futur, parlem una mica de Portland, parlem de l'NBA, i res, aquest llibre acaba amb la roda de premsa, no, Esther, que va fer el Rudi, i res, és només una primera part d'un viatge que el Rudi tot just comença ara, un viatge, aquesta és la primera estació, de Badalona fins al moment de l'anunci a l'NBA, i ara començarà una nova part. Una nova part, l'altre dia parlant amb l'Esther dèiem una possible segona part, no sé si al Rudi li agradaria, seria, per exemple, començant amb l'esmaixada que li va fer el Rudi al Dwight Howard a la final dels Jocs Olímpics. Seria un bon inici d'una segona part de llibre que no sé cap a on ens portaria.